Els centres de fitness i gimnasos de moment estan tranquils pel que fa a les mesures anunciades pel govern quan d'aquí a pocs dies es decreti la fase 1 de l'emergència per sequera. Entre les mesures s'explica que els gimnasos i les piscines podran mantenir l'activitat amb normalitat sempre i quan es prenguin mesures per gastar el mínim d'aigua possible i de moment no es contempla el tancament de dutxes. En aquest sentit, molts centres ja fa anys que van aplicar mesures per tal de controlar el consum d'aigua dels seus usuaris. Bé, ara sí que vam entrar en emergència 1, però de moment els centres de fitness no ens afecta directament a nivell de l'usuari, perquè en principi ens podem dutxar i podem fer absolutament de tot. De totes maneres, lligat amb això, el 2008-2009, que va haver-hi una crisi de l'aigua, nosaltres ja ens vam posar les piles, nosaltres i la majoria de centres de fitness, no? Vam canviar totes les pinyes de les dutxes, amb el qual reduïm el cabdal, però augmentem la pressió, per tant, el client es pot dutxar perfectament. Totes les dutxes són ampollidors, per tant, el temps de que surt l'aigua també es va parant. Tot i així, des del fitness demanen consciència per part de la gent per tal de garantir el bon funcionament de les instal·lacions i intentar evitar entre tots l'entrada a fases més restrictives. També el que recomanem és que la gent prengui consciència, no? A l'hora de dutxar-se, a l'hora de fer servir l'aigua, el que és interessant és que la gent es graduï, no? I que si pots fer-ho amb 2 polsades, millor que no pas amb 3 o 4, no? Perquè a vegades la gent quan ve al centre sembla que aquí no passi res, no, la consciència l'hem de prendre tot. De moment seguim així. De cares a la primavera i a l'estiu es preveu entrar en aquestes fases més restrictives, però des del centre són optimistes i apel·len a les mesures ja preses i al bon ús dels usuaris. De fet, encara està per veure com acabaran afectant les mesures anunciades un cop s'arribi a aquest punt. A nivell d'emergència 2, que segurament seria de cara a l'abril, si no plou, esperem que plogui, llavors sí que ens afectaria una mica més. Però de totes maneres no està clar si podrem seguir dutxar-nos o no. El que està clar és que els centres de fitness hem d'intentar controlar el consum de l'aigua, no? I clar, nosaltres tenim piscina, llavors tot va amb el tema de rentat de filtres, reomplir la piscina, però això també ja fa molt temps que estem a sobre d'això. I llavors de cara al juliol entraria potser emergència 3 i llavors sí que ja les restriccions serien molt més grans, que al final el que vol la Generalitat i tots és que tu puguis obrir l'aixeta de casa i puguis tenir aigua, no? A partir d'aquí ja veurem, anem esperant, intentem fer les coses bé tots, la consciència de tothom també és important i a partir d'aquí ja veurem. Tot plegat és l'escenari amb el que es treballa actualment des de govern, un escenari que podria canviar si plogués abundantment. Tot i així, les previsions meteorològiques no ho preveuen a curt termini.